Els pronoms interrogatius. Els pronoms interrogatius serveixen per a fer preguntes directes o indirectes. Qui, què, quin, quan, on, quan i com. Qui fa referència a persona o persones i equival a quina persona i quines persones. Qui ve avui a dinar? Què fa referència a coses. Equival a quina cosa o quines coses. Per exemple, què vols comprar al mercat? Quina cosa vols comprar al mercat? Quin és un adjectiu variable. Quina, quin, quins, quines. Fa de pronom quan el substantiu se sobreentén. Per exemple, em posaré corbata. Quina tria? Quan és un adjectiu també variable que equival a quina quantitat. Actua com a pronom quan el substantiu se sobreentén. Per exemple, vull pa, però no sé quant. On és un adverbi que significa en quin lloc. Per exemple, on estan les claus? Quan és un adverbi que significa en quin moment. Per exemple, quan necessites la meva ajuda? Com és un adverbi que significa de quina manera. Per exemple, com t'ha eixit la prova?